Bé, gràcies per estar aquí eh, i gràcies també pel que ha dit la, la presentadora. Mm, us voldria parlar de diferents qüestions al voltant de la paraula. No? Una d'elles fa que tinguin mala pesta el talent, no? perquè hi ha hagut gent que diu, fins i tot encara més del que ha dit el ponent que m'ha precedit, que el missatge, del contingut del missatge, únicament doncs únicament diuen alguns un deu, ell deia una miqueta més, no?, es refereix a la comunicació verbal, en aquest cas la, la que m'agradaria parlar a mi, la comunicació oral, la paraula, i, per tant, com dèiem, mala pesta al taller tenim. El que passa és que jo crec que aquest 10% és molt important, moltíssim. Tant és així que quan em van demanar com t'agradaria titular la, la xerrada que faràs, li vaig dir la paraula, però la paraula responsable. I, I aquí ve, en aquest contingut, en la paraula responsable, la càrrega. Per cert, us explicaré que també tinc ganes de parlar, però ho faré en, el, en la recta finalíssima, de tres expressions que una persona que em vaig estimar molt en aquesta vida me les va dir una vegada i suposo que per allò de fer-te gran, allò que diuen d'agafar experiència, que és la forma políticament correcta de dir que la cosa s'acaba, doncs eh, em va dir que tenien un molt valor i m'agradaria compartir-les amb vosaltres. És, si us plau, és ho sento i és gràcies. Això ho direm al final. Jo no he suportat la, la meva petita xerrada amb cap tipus d'imatge per dues qüestions principals. Una per incapacitat, sóc molt maldestre, però sóc d'entre els maldestres el pitjor a l'hora de fer coses d'aquestes, però després també per un tema de coherència. Perquè, clar, si resulta que jo abogo i aposto per aquest 10%, 5, 25, és igual, una part molt petita del missatge, malament seria que jo oferís imatges per donar suport. No? Per tant, ens quedarem amb aquesta imatge que m'han proposat, que la veritat està molt bé, que és això del micròfon. Eh, la paraula responsable. Jo crec jo no soc ningú per donar consells, eh? ningú, absolutament ningú, però a mi em dóna la sensació que per això que dèiem de l'edat, cada vegada més a mi em va venint la sensació que els que treballem d'això no som prou conscients del contingut responsable que us he dit de la paraula. Tenim un immens privilegi que és tenir tribuna pública. Cada dia, com deia la, la, la nostra presentadora, altres ho tenen cíclicament, etc. Uns amb un suport, uns altres amb un altre. Jo parlo d'aquests que tenim tribuna diària, a més, com dèiem, expressant amb la, amb la veu, únicament amb la veu el que, el que tenim, el missatge que tenim. Sigui informatiu, sigui més d'opinió, sigui més d'entreteniment, però és que és igual. Per què no va tant el que jo vull explicar per una qüestió estrictament professional, ni semiòtica, ni de contingut, ni de gran ciència, si no va per una qüestió de pell. I aquí és on crec jo que tenim la responsabilitat dels que treballem d'això. Per què ho dic? Perquè, tot i que evidentment que està molt bé, doncs que a un doncs, o li donin un premi, o li diguin que l'escolta molta gent, o que t'agrada que t'escolten, o que el teu cap o el teu director et doni un copet a l'esquena i digui molt bé, ah, no segueix així, o jo què sé, qualsevol input de forma positiva entre cometes professional, jo me n'he adonat que els que realment valen la pena, els que realment tenen una, una incidència que va cap a dins, que és en el fons el que estava parlant el ponent anterior, amb això de les emocions, doncs és la gent del carrer. I és gent anònima, absolutament anònima, que probablement amb aquesta mena de màgia que té la ràdio, que sovint no sap ni la cara que tens, doncs et diuen coses que et colpeixen, no? I jo me n'he adonat de lo important que és això. Que una persona et digui, no saps la companyia que em fas. No va tant a lo que dius, sinó al fet de dir-ho. Per tant, la responsabilitat no és només pel contingut del missatge, que aquesta és obvi, que va amb tota la feina, per això et paguen, sinó només pel fet de dir-ho. No saps la companyia que em fas. Una altra persona, per exemple, que no podia dormir per les nits, una època que jo, quan treballava a Barcelona, treballava per la nit. Diu, també, diu, no saps com m'ajudes a passar les hores de la nit? I dius, carai, doncs sí que és important, no? Això que estem fent molt més enllà del que diem, només per dir-ho. I clar, això ve en el, en el fet d'allò que deia, no? de la paraula responsable. Hem de ser molt responsables del que diem, perquè arriba molta gent. Molta gent, quan et segueix, com deia la, la presentadora diàriament, s'arriba a creure que tens raó, i no ets ningú, no és més que algú que desenvolupa una feina, un ofici, millor o pitjor fortuna, no? Però és algú que, que únicament està desenvolupant una feina. I això últimament m'està fent pensar molt, no? Amb altres qüestions, altres exemples, no? Em va fer arribar una nota fa, fa un cert temps ja d'una persona que estava vivint un procés de, de separació i que resulta que es va veure perfectament identificada amb un dels espais que vam fer un dia que tenia a veure amb la complicació, diguem-ne, d'actitud dels adolescents quan vivien situacions d'aquestes, no? I em va dir, ostres, diu, tu m'ho pots fer arribar gravat, perquè només he pogut escoltar una estona, però és que em sembla que estàs reflectint la meva situació. I encara hi vas dir, sí que és important, això, el que dius, no? No el que dius tu, en aquest cas el que deia el col·laborador, no?, que era l'expert. I ja dic, em dóna la sensació que no, no en som prou conscients, d'això, els, els que treballem. I de tant en tant, ja dic, eh, sense voler donar consells a ningú, que no, que no ho he de fer per res, doncs em sembla que, que ho hem de fer em dona la sensació que hem de tenir aquesta mena d'introspecció, de, de dir, coi, mm, vigilem, perquè a vegades això de l'experiència que explicàvem abans et dona també un punt d'inconsciència, no? de dir, jo sóc el rei del mambo, jo surto aquí, jo tinc quatre hores antena, o sis, o vuit, o les que siguin, i sóc el rei del mambo, i no és així, en absolut. I de tant en tant cal recordar-ho, em dona la sensació, cal recordar-ho cadascú. Jo comparteixo això amb vosaltres, primer perquè m'han convidat, segona perquè m'encanta compartir, és el meu verb favorit, però, segona, perquè crec honestament que no en som prou conscients. És que tenim aquest privilegi eh, de tenir tribuna pública. I acabarem amb aquesta qüestió que us deia d'aquestes de, tres expressions. No? Aquesta persona que jo m'estimava molt doncs era el meu pare. I no era un home de grans paraules. Era un tio molt intel·ligent, però era d'aquells que ensenyava més amb actituds, amb gestos, amb mirades. Havia de parlar molt a la seva feina i suposo que llavors compensava una miqueta més a casa. No? Però era un exemple fantàstic, no? I és una d'aquelles persones, després hi ha altra gent també ho dit, no? que ho ha dit, que diu, a la vida, diu, bàsicament, hauries d'aprendre a fer i a dir, a utilitzar en el moment oportú tres coses. Que seria, sisplau, que seria, ho sento, i seria gràcies. I jo la veritat és que estic molt content que m'hagin convidat aquí. I us ho dic, sisplau, organitzadors del TED, segur que les meves idees no compleixen la filosofia aquella del TED d'idees que canvien el món o idees que val la pena explicar o estendre, però seguiu fent aquestes coses perquè val molt la pena. Fins i tot per dubtar, fins i tot per criticar. Si us plau, continueu-les fent. Ho sento si he decebut, evidentment també, també ho he de dir, les expectatives de qui creies que potser el missatge seria molt elevat, però la veritat és que últimament estan frapant molt els missatges aquests més a flor de pell, no? els més casolans, els més directes. Això que us he explicat d'aquella senyora li va passar en un centre comercial. Jo no, amb el carro, i resulta que estava absolutament desarmat, en aquell moment no anava vestit de locutor. En canvi, va dir, no sap la companyia que em fa. No? I després, evidentment, gràcies per escoltar-me i permetre'm, com deia, fer bo això que jo dic que és el meu verre favorit, que és el verre colpartir. Moltíssimes gràcies. Mm.